Estic preparada per a guanyar el Festival d'Eurovisió. Vamos allá, la Blanca Paloma. L'artista de l'Alter, Blanca Paloma, queda en la 17a posició. Als nostres micròfons ja ha dit que, a pesar d'este resultat, hi ha Paloma Blanca per a molt de temps. Montse Català, des de Liverpool, has parlat amb ella i sembla que este resultat, no tampoc com s'esperava, no li lleva gens de ganes, no?, de continuar. Sí, de fet, si ens haguem quedat a mitja votació del jurat expert, avui estaríem parlant d'un top 10. Els seus 95 punts ens deixaven en una 9a posició, però amb el televot arriba el drama, només 5 punts. L'audiència no abraça la nostra proposta, tot i portar una actuació de qualitat i una Blanca Paloma impecable vocalment. Tot això, la nicitana no va perdre el somriure, atenia a la premsa espanyola més enllà de la 1 de la matinada i fins i tot era ella la que ens animava als periodistes que encara estàvem en xoc per aquest televot. En les seues primeres declaracions es confessà estar agraïda i satisfeta. Sabia que era una proposta arriscada i íntima, però no se'n penedís ni tan sols d'un segon del que ha sigut esta experiència eurovisiva. Ella està ja ara a Espanya i només vol una cosa, continuar treballant en el món de la música. Finalment, el somni Eurovisiu s'escapava entre les mans. Blanca Paloma es quedava en la 17a posició, un lloc que no li ha llevat el somriure que dona la seguretat d'haver-ho posat tot en l'escenari. Estic feliç. Estic muy agradecida porque hemos llegado hasta aquí con una propuesta muy arriesgada y estamos preparados para todo. Amb només 5 punts de televot, EAEA era una arriscada aposta que, segons veus expertes, no ha sigut entesa pel públic europeu. Ha hecho una actuación de sobresaliente, lo que pasa que no ha sido entendida por ese público europeo que ha apostado más por temas más comerciales. Una puntuació que no reflectís la poderosa veu i una implacable posada en escena. Para un jurado de expertos que tiene que tener en cuenta la originalidad de las canciones, la potencia vocal de la cantante y sus capacidades artísticas, el puesto es más bajo de lo que merecía. Aquí sí ha aconseguit emocionar a la major part de la premsa internacional, que també són ja colomets. Gitanos, atetanos, a toda la terreta que está ahí apoyándome. Muchísimas gracias porque de verdad con vosotros, con vuestro apoyo, con el de todos los pichones también ha sido muy fácil llegar hasta aquí. L'artista sueca Loreen era qui s'emportava el micròfon de cristall i fa història per ser la primera dona que guanya Eurovisió 2 vegades.